Bona tarda, el meu nom és Pol i soc mediador a Medium, una entitat que fa més de 10 anys que portem la mirada mediadora a Barcelona. Des de l'any passat, el 2022, vam iniciar una nova línia de projectes de diàleg social. En aquests centres, que vam dur a terme al Centre Montserrat Olivella i al Centre Desert de Sarrià, hem dut a terme projectes de diàleg social entre gent jove i gent gran. Al llarg de diferents sessions hem pogut parlar sobre temes com la sexualitat, la forma de veure i entendre la vida i les relacions humanes entre els uns i els altres. Ha estat un projecte que hem treballat des de la mirada mediadora, la facilitació sistèmica i el treball de processos. Nosaltres hem pogut gaudir de molt d'aquest espai i esperem que els joves i la gent gran també. Soc Josep Maria i tinc 89 anys. Em dic Emília Casas y tengo 87 años. Bueno, yo soy Pilar Ferreiro, soy educadora social. Mira, jo em dic Dolors, Maria Dolors, i tinc 89 anys. Teresa, i tinc 92 anys. Soc la Sidney i tinc 24 anys. Manuel Egea i tinc 81 anys. Jo soc en Quim Salvador i tinc 18 anys. Jo, Carmen Gómez, i tinc 75. Jo em dic Eulàlia Prat i tinc 28 anys. Jo em dic Josep Barjau i en tinc 75. Bé, els prejudicis jo els observo més de la gent gran a la gent jove que no pas de la gent jove a la gent gran. Jo que he tingut oportunitat de compartir espai amb gent molt jove, mai he vist que per part de la gent jove hi haguessin prejudicis. No voler treballar, no voler-se esforçar, ser una mica mandrós, no posar-hi esforç. No sé, jo diria que aquests són una miqueta els principals quan... Bueno, una part serà real, i una altra part és el que deia ella, que bueno, jo no sé si som els més preparats, però jo sí que tinc la sensació que estem constantment preparant-nos. Vull dir, jo i els companys tenim... Té, sobretot, el prejudici de pensar que tot lo jove, tot lo nou, és pitjor que el que hi havia abans. És normal de pensar, tendim molt a pensar que el que hem viscut és el millor, però jo abogo més per una visió més oberta de les coses que es fan noves i també de les antigues, per part de nosaltres, els joves. A veure, normalment, ja s'ha dit abans, que sou gent que no penseu més que a la festa, i d'una altra banda, quan penseu a la festa si no és ara? Quan pensareu a la festa si no és ara, no? Que no voleu treballar. Clar, treballar. Si mirem les condicions de treball, jo entenc que abans era molt difícil quan anaves a buscar feina, preguntar si de sobte quan cobraré i quantes vacances tinc i quin dia començo les vacances. I ara és una de les primeres coses que pregunteu i a mi em sembla bé. Normalment estic molt bé amb gent jove i m'ho passo molt bé. M'ho passo molt bé, estic molt bé amb ells i convivim molt bé. Ara, que tenen gamberros que deixen la cervesa i el gin tònic a la cantonada del carrer, també. Sobre la gent jove jo crec que una mica és la idea aquesta que té molta gent una mica gran, que és allò de, hòstia, aquesta gent no es vol esforçar, volen tindre la vida resolta sense pegar un palo a l'aigua, estar tot el dia de festa, sense sacrificar-se el més mínim per aconseguir alguna cosa, quan clarament no és la majoria de casos, sinó que al final és una mica la societat ha canviat i el que abans podia ser, hòstia, doncs tu saps que treballes, tal, i tens un camí marcat, avui en dia és, busca't una mica la vida sense tindre un camí clar i que per molt que t'esforcis i que treballis molt, això no et garanteix arribar a tindre res, com potser una mica abans sí que hi havia el camí més marcat, tot i que tampoc era fàcil, però sí que avui en dia trobo que és encara més difícil i que encara hi ha més prejudicis en el sentit de no voler-se esforçar i tindre-ho tot sense fer res. Bé, els prejudicis crec que ja ho vam comentar en el seu moment. Jo els observo més de la gent gran a la gent jove que no pas de la gent jove a la gent gran. Jo que he tingut oportunitat de compartir espai amb gent molt jove, mai he vist que per part de la gent jove hi haguessin prejudicis. Bueno, a vegades surt molt això de no voler treballar, no voler-se esforçar, ser una mica mandrós, no posar-hi esforç. No sé, jo diria que aquests són una miqueta els principals quan... Bueno, una part serà real, i una altra part és el que deia ella, que bueno, jo no sé si som els més preparats, però jo sí que tinc la sensació que estem constantment preparant-nos. Bueno, es té una mica oblidada la part aquesta, de cara a la societat té una mica oblidat la gent gran.
en segons quins, sobretot. Crec que és, com que ja no es necessiten més coses de necessitats, de sanitat, de recursos, que no pas la gent més jove, les que treballen, doncs suposo que, degut a això, també els deixa bastant. Sí, estic d'acord. Bueno, com hi ha una mica aquest estereotip a vegades de que com algú ja és gran, ja no és productiu, llavors ja no té què aportar, llavors ja no fa falta mirar-lo, o tota la part cognitiva de si és gran ja no funcionarà tant, o alguna que em passa a mi, que a vegades jo m'apropo a algú que és més gran i automàticament el aixeco la veu, que són com tonteries, però és com que estic assumint que l'altre té unes mancances que realment no té per què tenir. Ens diuen que la gent gran som una gent caduca i que no hi ha manera que puguem passar el nostre coneixement als altres perquè volem tenir una mica la parcel·la de poder. I ens diuen que la gent jove han estat els més ben formats, però que no trenquen el gel per poder fer una labor social o qualsevol cosa de cara al públic. Jo estic en desacord amb els dos. Penso que ni els grans ni els joves són d'aquesta manera ni l'altra. Jo si hagués de destacar alguna cosa, crec que destacaria com aquesta confiança com temprana, no? Bueno, doncs aquí tens les meves experiències i aquí estic com amb ànim i ganes de compartir-les. Jo destacaria això. Bé, jo penso que aquesta experiència ens ha confirmat que de vegades relacionem joventut i immaduresa. I això és injust, i a més és fals. És un estoc de talent, per dir-ho d'alguna manera, del qual la societat s'ha de beneficiar i necessàriament s'ha de beneficiar. Per tant, jo soc optimista envers el futur. Quan tothom sembla que s'omple de pessimisme i sembla que tothom s'ensorra, doncs no, això no és veritat. A mi m'ha agradat molt haver d'explicar la meva visió de l'art, sobretot a la gent gran, veure com de primeres s'escandalitzaven tots, perquè m'agrada molt anar a punxar, no només a la gent gran, sinó a tothom, i veure com tot l'entusiasme i l'electricitat que, com a mínim, m'agrada transmetre, veure com algú ha quedat, alguna cosa els has fet pensar. Jo me'n recordo molt d'una que vam fer, que vam parlar una mica de la religió, de les relacions personals, perquè d'alguna manera doncs, em va sorprendre, perquè algunes coses fins i tot els vaig trobar conservadors. Però com agradar-me, m'han agradat. En general, no, segur, tots. Gent més gran m'ha sorprès que potser sí que jo tenia una mica el prejudici o l'estereotip de que la gent gran és més conservadora i tenen les idees més conservadores i llavors xoquen amb les nostres idees, però ha sigut com just al contrari. Hi havia moments això de que les converses no sabies qui era, o sigui, semblava que no hi haguessin edats, no sé, que els punts de vista eren molt similars en alguns temes i em vaig sentir molt més a prop de la gent gran del que em pensava. Per mi personalment ha estat molt interessant perquè de les sessions que he pogut compartir sempre m'he endut com una sensació d'estar com eixamplant mirada i d'estar com obrint la ment en aquest sentit, no? I de realment estar fent alguna cosa de profit i que em feia sentir molt enriquida. De que realment l'intercanvi de reflexions entre la gent gran i la gent jove enriqueix a les dues bandes d'una manera tremenda. Sí que és veritat que a la gent gran podem aportar experiència, podem aportar coneixements, a la gent jove ens aporta d'alguna manera entusiasme, d'alguna manera capacitat de projectes, d'alguna manera ideals, una manera nova de veure un escenari que, per cert, a la gent gran no els hi hem deixat amb les millors condicions. M'ha agradat comprovar un estereotip que tenia jo o tenim molts dels joves cap a la gent gran, que és que no volen aprendre o no poden. I m'ha agradat molt comprovar que és completament fals, que és que potser és més que nosaltres no els hi volem ensenyar, i m'ha agradat molt comprovar que si tu tens una bona actitud, la ment humana és la mateixa. L'interès de vosaltres per participar en alguna cosa amb la gent gran. Així de simple.
suposo que diferents tipus de relacions. Potser aquí al centre cívic ha sigut més una relació perquè les persones grans eren més properes en edat als meus pares i a la residència eren més properes als meus avis. Llavors ha sigut una relació diferent, però maca en totes les bandes. Potser la de la residència era una relació més carinyosa i més emocional, i aquí era més com més de, no sé si dir amistat o... Els avis. Aquests avis més joves doncs han sigut una altra cosa, però molt bé. L'entrada de les ganes de participar en un projecte diferent que et deixi aquesta llibertat de poder pensar i dir sense tenir en compte el que diran i el que em censuraran les persones més conegudes a vegades, i aquí, com que no es conec a ningú, podien engaltar el que fos. I és molt interessant, en sèrio, el fet de que algú, i sobretot jove, hagi pensat de que això pogués existir. És a dir, és un projecte que és exportable, duplicable, està molt bé i jo encoratjo a que el seguiu fent. Jo penso que aquesta entrevista que vas fer inicial, jo la vaig captar com un element més, diríem, de la seriositat del projecte, no? No és allò de veure, ens trobem aquí, va, i xerrem, no. A veure, tu et vas pensar, veure qui era aquesta gent, quins són els seus interessos, què és el que llegien, què és el que pensaven, etc. I a partir d'aquí suposo que vas extreure les idees per poder tirar endavant una miqueta, o ja tenies tot preparat, això. No, de fet, per exemple, el dels llibres també era també per interès personal, perquè al final també crec que preguntar sobre els llibres que ens agraden també ens ajuda molt a conèixer la persona. Segur, segur. Bueno, jo és que va ser molt nou per mi. No havia fet mai una feina, una actuació amb gent jove i que poguéssim tenir-hi confiança i que ells amb nosaltres també. Jo, inclús les que no hi són, la Maria Rosa, estaven encantades, i l'Anna Maria, que de vegades costava una mica, però ho vam trobar tan positiu i tan ben fet. M'entendre bastant, molt bé, però clar, les opinions d'ell i les meves no s'usaven, però ens vam entendre a la perfecció. Ell entenia que amb nosaltres no ens podem comparar, i vosaltres també, clar, els anys ensenyen. També ensenyen a l'escola, Però vull dir, no, molt bé, i amb la companya igual. Jo molt bé, m'he trobat molt a gust. La relació aquesta entre els joves i gent que ja tenim una edat, o sigui, grans, però que encara estem una mica actius, que encara ens valem per nosaltres mateixos, crec que és molt positiva per nosaltres, perquè ens valorem, veiem que encara podem col·laborar, hi ha gent gran que pot col·laborar, donar la seva experiència, els seus coneixements, i els joves, doncs, és recíproc, no?, de vegades. I també que convisquin amb gent gran que vegin la nostra valia. No, super, la veritat, ha estat molt guai, no? Tot aquest punt de trobada, si al final ho pensem com que estem molt allunyats, aquest punt de construir un espai per trobar-se d'una manera molt més personal, a més podem parlar temes que estan com una mica pensats, amb una miqueta de guia, i a més ho notes, no? Com del primer dia a l'últim dia es va creant com una miqueta de, si dir-li vincle o com de relació amb l'altre. I a mi m'ha passat d'algun dia amb la companya, la Teresa, amb la que havia estat més, jo què sé, hi havia un dia que ella no hi era i era una mica com que es feia estrany, no? L'últim dia ja me'n vaig haver d'anar abans de temps i també era una mica la sensació com n'estic anant abans d'hora. I són tonteries, però bueno, són vincles, no?, que es generen perquè se'ls dona l'espai, si no, no hi serien. Jo, per circumstàncies, clar, abans de començar aquest projecte, potser feia, no sé, molt de temps que no parlava amb ningú de més de 60 anys durant més de 5 minuts. Per tant, ha sigut molt enriquidor poder parlar amb gent gran, veure què pensen. Jo ho trobo molt interessant. A veure, ens aporteu il·lusions, vitalitat,
entusiasme. Vull dir que això és molt enriquidor sempre. I a mi m'agrada, jo no tinc fills, per tant, el meu món a la gent jove, que he estat sempre treballant amb ells, ara està molt limitat i aquesta oportunitat doncs, m'ha semblat extraordinària. A mi m'ha agradat molt havent estat als dos projectes, el de residència i el del centre cívic. Ho he viscut de maneres molt diferents. Potser no diria que s'allargués més perquè, clar, vaig fer moltes sessions al final, però em va semblar molt interessant conèixer tantes persones de diferents edats i sobretot debatre sobre temes que clar, hi havia opinions de totes menes i al final era enriquidor i interessant, no? Sí. Sorgeix de forma natural i és el que deia, i al final pots anar a aprendre alguna cosa amb les persones amb les que has conegut, amb les que has estat, sense importar-te el més mínim si és una persona gran o no. Al final has creat un vincle molt maco, molt bonic i acabes creant això, una amistat potser no, perquè no ha durat tant, però, ostres, una relació molt maca entre les persones joves i les grans, sí. Doncs a mi em va interessar molt, no? I vaig veure que hi havia molt d'interès amb l'organització, amb l'elaboració d'estratègies de participació i també tant des del punt de vista de la gent jove com des del punt de vista de la gent gran, no? És a dir, la gent gran també amb molt d'il·lusió i moltes ganes, sobretot en les primeres sessions, després potser va haver alguns que van fallar, però jo penso que tots tenen un bon record, diríem, i penso que segur han après d'aquesta experiència. Crec que tant la gent gran com la gent jove. I molt beneficiós, tant, el que deies tu, tant pels joves com per nosaltres, que ens acosta, vull dir, ens fa veure que tenim valors semblants o iguals, y això és molt vital, vull dir, a mi em dona molta vida, això. Las actividades en una residencia es un poco complicado. Necesitan relacionarse fuera, o si no pueden salir, pues traer cosas. Porque la geriatría o las residencias tengo la sensación que es como están fuera de la sociedad. Es decir, estamos dentro porque estamos en la ciudad, se habla de la gente mayor, en la pandemia se habló mucho, ¿vale? Pero es como si estuvieran fuera, ya no solo a nivel laboral, de producción, sino a nivel de relacionarse y de hacer la vida normal y corriente. Hay muchas personas mayores y ya está, quiero decir que no hay ningún problema cognitivo, con lo cual se tendría que explotar un poquito más. Yo este proyecto lo recomendaría a otras residencias por dos cosas. Primero, porque se establece un buen vínculo entre jóvenes y mayores y sobre todo les aportáis una ilusión y unas ganas de hacer que en otras actividades no hay. Por lo tanto, yo no me lo pensaría mucho. Yo no me pensaría mucho.